L'esgrima és un esport de combat on s'enfronten dos contrincants que intenten tocar-se amb una arma blanca. En poc temps, han de demostrar la seva habilitat, destresa i fins i tot un punt d'improvisació. Podríem dir que els glosadors també entren en combat, tot i que amb una arma diferent. La paraula. Te puc fer una cançó. Te puc fer una cançó que no tenia pensada. Jo veig aquesta monada que ha volgut visitar-ho i així ho fa un glosador amb la glosa improvisada. Pensa que aquesta glosada és per la televisió. Per posar un matamosques, per posar un matamosques, i ho faig amb intenció. Glosa me fa il·lusió, per això repartes closques. I un teré aquí de morques, perquè és bona l'ocasió. Si ho mostren a la televisió, que estigui ben a les fosques. Avui, a Aire, en Jordi Cloquell ens conta per què és millor glosar en companyia. En Felip Monà parlarà de la importància de la glosa dins la nostra societat. En Moisès i en Antoni ens mostraran com la música acompanya l'art que fan amb les paraules. M'ensenyaran a combatre, però aquesta vegada amb espases. Descobrirem com treballen d'improvisació els músics de jazz. Amb la Maribel Cervera aprendré glosa. I per acabar, gaudirem de la poesia musicada del León Marcos. Avui a Aire, les gloses. Quan era nen, jo no em vaig veure de glosadors com a tals glosadors. Jo que vivia en un ambient allà on la gent feia gloses. En feia qualcuna, deien una cançó a una persona per una cosa o l'altra, no pretenien de ser glosadors, simplement deien que això home, que aquesta dona sap fer cançons. I en feia qualcuna recitada d'una manera espontània i anaves creixent dins aquest ambient de la cançó popular que la mesclaves en cançons fetes i tot era un pòsit que això ha estat el que ha donat lloc llavors que nosaltres poguéssim improvisar. I una cançó vos faré, i una cançó vos faré, cançó que no està pensada, una glosa improvisada, que un glosador la sol fer. Crec que me sortirà bé, que és una cosa estimada, i és perquè és una monada, glosar a casa artiller. Bé, jo em vaig començar a interessar per la glosa quan jo feia batxiller, que vaig tenir un professor de literatura. Els deures de moltes de vegades eren fer una cançó per demà en format de soneto, en format de glogat, totes les modalitats de cançonístiques que existien en aquell moment. Després, ja de més gran, vaig començar bastant a fer gloses escrites.
per un event o per l'altre, feia glosats amb un destinatari, normalment. I després, arrel de conèixer-mos amb en Felip Monà, mos va convidar a anar un dia a trobar-mos i començàrem sense saber ben bé cap norma ni cap regla ni res. I d'això vam poder treure un profit, però gràcies a les mestratges i la iniciativa i l'empenta i la insistència, tot s'ha de dir, d'en Felip, bàsicament en Felip. És el gran recuperador del món de la glosa a Mallorca. Una glosa, en principi, és una composició poètica, generalment improvisada, pot ser de posat, feta amb una estrofa que té un mínim de 4 versos, que rimen tots 4, amb versos parells o alternats, només 2 rimes, i amb versos septasil·làbics. Aquest ritme, na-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 na, que ho podem emplenar amb el que vulguem, i un glosador, quan improvisa, sap perfectament quan t'ha fet un vers llarg de 8 síl·labes, que el rectifica tot d'una, o bé per una anàfora, o bé se menja una síl·laba, o bé un vers curt només de 6 síl·labes, perquè és impossible que li surti qualsevol tonada si fa un vers de 8 síl·labes o de 6 síl·labes. Això és la grandesa d'aquesta improvisació. Punyetes, mal més pagar 2 pessetes i aprendre anglès. L'estructura, la rima i el ritme de les gloses a Mallorca i Menorca és exactament igual, però hi ha un tret que les diferencia. La música. A Menorca és impensable glosar sense l'acompanyament musical de la guitarra. He viatjat fins a Ciutadella per comprovar en primera persona com es glosa a Menorca, on fan poesia improvisada amb música i paraules. Un art que emociona quan ho sents i ho vius de ben a prop. Quan se glosa no confon, tota sola s'encamina. I en el final se destina per tornar així com són. Poc a poc me'n valenton per fer la cosa divina que sa glosa menorquina és de lo millor del món. I sa glosa ja fa presència. Ahir ve tres que n'ha cada glosador benvingut, si empra intel·ligència. I no demanarem clemència. I tan sols que tinguen salut, ells hi posaran l'experiència, jo si puc sa joventut. Moisès, quin tipus de glosats hi ha a Menorca? Bé, tipus de glosat estructuralment només n'hi ha un, que seria de 6 mots, de 7, de 8, però podrien diferenciar tal vegada el que seria les gloses improvisades, les que fan un glosat, i les gloses escrites, que se diuen de cas pensat o glosats de camilla,
però l'estructura, la mètrica, la configuració és exactament la mateixa. Però no vull anar a la veu. Toni, quins són els temes més recurrents en els glosats? Els temes són molt variats. Dependeix del moment i dependeix de la relació que hi hagi entre el públic i els glosadors, perquè els agrada molt ficar-se amb el públic. Aquell temps es feia molt d'assumptes, eren temes que sortien de notícies i que s'explicaven després a la gent se'n temia, per els glosadors del que passava pel món. No hi havia ràdios, no hi havia teles, no hi havia diaris, i era una manera de comunicació. Avui en dia no, avui en dia un glosador veurà un cribolina i se ficarà amb aquell home perquè està borinant allà en el glosat i potser no està atent a les gloses. I coses així. Els temes són variadíssims. Per a nostra amistat. Què és, el guitarrista que acompanya el glosador o són revés? Bé, la secundària del glosat la diuen polgueres. Ja podeu fixar quina idea tenen els glosadors de la música. Ja veus que passa revista i a més quan hi ha la gent i no glosa gens malament a part de mestre un artista i tu menja-te's guitarrista jo menjaré sis truments. Sense música però no poden sonar, perquè hi ha glosadors que han sonat sense música i després perden un poc la tonada. Això que feis és una espècie de combat. Imagina que quan començàvem amb bones, però qualque vegada ho acabà enfadats. Jo podria posar algun exemple de situacions dures, difícils, que s'han produït amb els glosats. Però també vull dir que sempre si el glosador és bo, ho ha sabut superar. Ho ha sabut superar i fins i tot la reconciliació de dos glosadors és una de les coses més emocionants que es puguin veure amb un glosat espectacle. Els combats de glosa enfronten dues persones en un duel de paraules. L'esgrima és un esport hereu dels antics duels d'espadatxins, on les paraules deixen pas als moviments i la destresa. Joan, quina seria la definició d'esgrima? Bé, hem de diferenciar dues branques, bàsicament, dins l'esgrima. La que podríem anomenar, o la coneguda com a esgrima esportiva, i la històrica. La primera, la que parlarem ara, és un esport olímpic de combat. Es tracta de dos contrincants, que s'anomenen tiradors, protegits, s'enfronten entre ells per aconseguir un tocat, mitjançant una arma blanca, un tocat d'un sobre l'altre. L'idea principal és que tu toquis, però no te toquin. En termes més general, podríem dir que és l'art del maneig de l'espasa per atacar i defensar-se. Veig que hi ha altres tipus d'arma. Sí, són les tres, corresponen a cada una de les tres modalitats de l'esgrima esportiva. Tenim, per una banda, el sabre, aquesta, la primera. Aquesta? Mm-hmm. Veus que té una guarnició que protegeix tota sa mà. Aquesta és una rèplica de sabres que empraven a cavalleria. El floret. Aquesta altra, el segon? El segon és el floret. Tenen una empunyadura un poc estranya per qualcú que no entén d'espases, no? És estranya, però és l'empunyadura anatòmica, la que més s'adapta a la força de sa mà per poder esgrimir-la amb força. Veig que tenen com uns connectors. Sí. Sí. Els connectors són el que permet el mecanisme del pistó saber que tu m'has tocat a mi. Val. I la darrera? La darrera és l'espasa. L'espasa és molt semblant a la floret. Té un altre tipus de cassoleta. Això. Que és la guarnició que protegeix la mà. Això determina un poc el tipus d'esgrima que faràs amb una i amb l'altra.
Són molt diferents les maneres de jugar una modalitat a una altra? Són bastant diferents. Són bastant diferents perquè tenen una normativa molt concreta per elles mateixes. Ja que hi som, em podria ensenyar un poc, no? Perfecte. Cull l'espasa i anem a provar-ho. La cama davant, la cama davant, la cama darrere, retrossada, flexió, queda't sobre el genoll, segut, i ara atacam. Jo t'atac i avant. Ara ah, m'atac allò. Igual. A punyet allò. Un combat de picat és una situació que se crea artificial a partir de l'enginy d'un dels dos, d'un dels tres dels que siguen, que li fa una invectiva, li tira un dart en el contrincant i aquest s'ha de defensar. Si jo et dic, tu ets una nina molt guapa i ja, en tu m'aniria a la fi del món. Quasi que no me pot contestar. Mentre que si jo t'he tret defectes i llavors tu dius, el tanto, que hi tens un motiu. Per tant, un gran picat sempre va més a dins la crítica que no a dins l'avança. L'avança atura i és picat, és qui esperona que te contesti, es company. I es dir-ho ara s'imposa, es dir-ho ara s'imposa, i jo ho diré amb bon to, perquè això me surt d'escor, i creu-me, res me fa nosa, però mira quina cosa. L'artilleta diu això, tu has de glosar en jo, menys si n'aprens qualque cosa. Volta mig la diferència, vet aquí la diferència, ell no en té cap virtut, és un home tan retut que mos cau dins la demència. Perquè ell té prepotència i serà ben rebatut. M'estim més gols amb un muc que més que ell té intel·ligència. Fa una 25 anys vaig anar a un poble de Mallorca a demanar noves per una glosadora, una gran glosadora, que va morir bé l'any 60. I en aquest poble ningú me volia donar noves, no. Vaig anar en el cafè del poble i un home de darrere m'ha dit, tu, què vol d'aquesta glosa, d'aquesta glosadora? Era una tal barrera. Mira, volia saber glosa. Anava de nits. Era una dona que anava de nits. Clar, Mallorca, anar de nits, vol dir que era una dona que sortia a vespres. I si sortia a vespres, alerta. Un home podia sortir, però una dona no. I això no estic parlant de fa 100 anys, estic parlant de fa 2 dies. Clar, i la gent estava com empallida, una dona que sortia de nits i que sortia damunt un escenari a combatre amb un home. Alerta aquí, alerta. La dona no podia pujar damunt un escenari. No estic parlant d'estendre en Shakespeare, que va fer... No, estic parlant d'aquí de Mallorca, de fa 40 anys. Una altra gran glosadora que hi ha hagut, la Joana Cartera, que té un carrer dedicat, que li van dedicar a Buja, però n'hi ha hagut molt poques. En aquest moment a Mallorca hi ha 4 glosadores, 4 dones. Mira't, te vull dir... I me sap greu dir-ho, però està en una societat on no jutja per igual un home d'una dona. I te vull dir que una dona sempre guanya. A un combat, una dona sempre guanya. A Manacor vaig a cercar en Maribel Cervera perquè m'ensenyi a glosar. Però no gosaré fer un combat de picat amb ella perquè tinc tot el xer de perdre. Glosar és la principal passió de la meva vida avui mateix. A través de la glosa puc canalitzar els meus pensaments, les meves emocions, els meus sentiments, per allò que em fa feliç. I la manera de glosar que teniu les dones i amb els homes és exactament igual o hi ha diferències? No, vull dir, la tècnica és la mateixa per tots i la glosa se fa igual per tots i pot haver les diferències que hi hagi naturals a la vida dins un home i una dona, però res més. I si jo ara em vull aprendre, com ho he de fer? Bueno...
Si vols aprendre a fer gloses, ara te n'ensenyaré. Has de saber quatre coses, has de saber quatre coses i te sortirà molt bé. La glosa té quatre versos que llavors has d'emplenar i ells poden ser diversos i ells poden ser diversos, però tots han de rimar. I per millorar l'ofici i per fer un bon jornal, no comencis pel principi, no comencis pel principi, se comença pel final. I a partir d'aquí, llavors, l'únic que has de saber és què vols dir. Per tant, jo te demano què vols dir. Què diries amb una glosa? Què diria amb una glosa? Sí. Pintura, no sé, el darrer concert que han fet. Vinga, a on va ser aquest darrer concert? A Burgos. A Burgos. Burgos serà mal de rimar. Ho posarem... Si ara volguessis fer una glosa per dir que vas fer un concert a Burgos, no pot posar Burgos en el final perquè no el podràs rimar. Per tant, l'has de posar pel principi. I llavors has d'anar a intentar seguir la musiqueta, perquè cada vers té set síl·labes. Però això antigament no ho sabien. És a dir, els que sabien que era una síl·laba. Aprens en la musiqueta vas a la mètrica que toca. Per tant, a Burgos jo vaig anar, i vaig fer un bon concert. A Burgos jo vaig anar i vaig fer un bon concert. Això serà el final, la teva glosa. I ara has de pensar una paraula que acabi igual que A. Tot i que no m'agrada cantar. Molt bé. Ara l'únic que ha passat és que és massa llarg. Pot dir, a jo no m'agrada cantar. I jo té 7 síl·labes. Si ho haguessis de cantar diries, a jo no m'agrada cantar. Ja tens el primer. Has de cercar una paraula que acabi igual que concert, és a dir, que acabi amb ert. I aquí només t'has de preocupar que rimi. Per tant, tu digues quina paraula creus que se pot acostar més en aquest tema. Espert, per exemple, se pot acostar. Jo, espert. A jo no m'agrada cantar. És una frase que acabi amb espert. Per això necessita un expert. I necessita un expert, perquè l'altre és molt llarg. A mi no m'agrada cantar. A mi no m'agrada cantar i necessita un expert. A Burgos jo vaig anar i vaig fer un bon concert. Vinga, ara només te falta cantar-la. Ho intentarem. A mi no m'agrada cantar i per això em té un expert. A Burgos jo vaig anar, a Burgos jo vaig anar i vaig fer un bon concert. I jo crec que ja ets expert, i el teu glosa m'agrada, i pel teu pròxim concert, i pel teu pròxim concert me pots regalar una entrada. Així ho farem. A partir d'un procés d'aprenentatge de la tècnica, es pot arribar a glosar. I la improvisació és una de les parts més importants dins la poesia oral popular. En el món del jazz passa exactament el mateix. La part de la improvisació en el jazz és molt gran. Un tema de jazz és... Son 20% de melodía y acordes escritos, un estándar, por ejemplo, pero el resto es la parte de improvisación entre todos. El jazz té un repertori popular, perquè al final és música popular, que no és tan conegut arreu del món, de manera que tu pots trobar gent que no coneguis res i realment connectar tot d'una. Després, es veu que dins aquest estil de música, dins aquesta sonoritat, hi ha grups que treballen la composició, la música nova creació, és una música tremendament lliure. Aleshores, tenim aquestes dos vertents. Gent que està tocant la música clàssica del jazz, que són els estàndards, i gent que està creant dins aquesta sonoritat i aquesta llibertat que és el jazz. Hi ha reculls d'aquests temes, no? Per exemple, els Real Books, els famosos Real Books, podríem comparar-los amb el cançoner popular que tenim aquí? Sí, seria com un recull, no? Els Real Books són
això, no? El que hem comentat, aquells petits fragments que se feien més famosos que esdevenien en estàndards, després els real books eren com un compendi de com un recull de totes les cançons. Sí, serien com cançoners populars, però a l'americana. I per aprendre a improvisar, ¿es totalment lliure o sí que hi ha unes bases damunt les quals s'estudia? Podríamos decir que la improvisación es algo totalmente libre. De hecho, al final de los 60, a principios 70, el movimiento del free jazz ha reventado mucho, ha explotado la estructura del estándar, yendo más allá de la tonalidad, buscando sonoridades y a veces cosas que son muy, muy duras de escuchar. Pero sí que hay recursos y sí que se aprende. Un músico de jazz poco a poco irá aprendiendo palabras. ¿Qué son las palabras en música? Serán escalas, serán acordes, y con esto ir jugando para impregnarse de este lenguaje y poco a poco hacer lo suyo. Por ejemplo, en el caso de un blues, la escala que funciona muy bien en el blues es la escala de blues. Si tocas un mi bemol 7, yo tocaré la escala de blues encima. Bueno, esto es un primer recurso que tenemos, pero no es el único. Puedo tocar una escala mixolidia, que sería esta. Y después puedo alterar esta escala añadiendo notas que no pertenecen a este acorde, sino que vienen a añadir una tensión. Y después pues, se trata de combinar estas diferentes sonoridades para crear un discurso. De la màgia sonora del jazz, tornem als mestres glosadors de Menorca. Gràcies a associacions com Soca de Mots, que organitzen trobats de glosats i formen a joves i adults, es mantenen vives aquestes tradicions que emocionen quan són sentides. Ja està bé de remoure's, brou. Que la guitarra mut sona i per tu el cel retrona, perquè així quasi ja plou. Que els versos no me commou, perquè jo en sa meva dona i troc que ja en tinc ben prou. I faig sa glosa que ve com, però te veig encara t'agrada bé remenar, brou, remena que jo te deix. Diu que amb ella entès ben prou, però jo no em deia el mateix. Deien els savis que un glosador pareixedor primer ha de néixer. Si no neix, és impossible que ho sigui. Ara bé, jo sempre ho he comparat. Mira, hi ha persones que de petits tenen, sense més ni manca els dones, un instrument musical i tenen aquella composició. I què passa aquí? No els he ensenyat, ja en saben. Aquell nen que li van bé les matemàtiques, aquell nen, a dir, que és veritat que hi ha unes aptituds naturals que formen part de la mateixa persona. Això no és innegable. Ara bé,
qualsevol persona que no tingui aquestes actituds, jo si no tinc una actitud musical, però si cada dia m'hi post dues o tres hores, no passis pena, no seré un gran músic, però sí que podré sortir a tocar un instrument. Si no sempre van bé les matemàtiques, però cada dia hi pos i vaig raonar, no passis pena, no seré un gran matemàtic, però no suspendré les matemàtiques. Evidentment, una persona que no té aquestes aptituds naturals de la llengua, de joc, de la rapidesa, els pot anar guanyant, perquè estan parlant de procediment, i un procediment és una habilitat, i una habilitat i una tècnica. A vegades, no nosaltres mateixos no m'arribam a conèixer mai. Tu creus que això no seràs capaç mai de fer-ho? Posa't davant 150 persones a veure què farem. No saps com reaccionaràs si no ho has fet cada vegada. La primera vegada, potser, te faràs com... Però almenys la segona, i això és anar pujant escales. N'hi ha que pugen els escalons de 3 en 3 i de 4 en 4 i n'hi ha que els pugen d'un en un. Molt bé, tothom té el seu ritme. Com a la vida mateixa, evidentment. Se pot dosar, sobretot. Totes les coses són susceptibles de ser glosades. Unes tindran més gràcia, unes més poc, però lo important és que el glosador sempre sàpiga què ha de dir, perquè jo no puc fer una glosa si no sé què he de dir, si no sé quin final he de fer. Tenint en compte que l'estructura de la glosa sempre la part important és la final, llavors jo abans de començar ja he de saber què he de dir. Però tots els temes són susceptibles de glosadors. I de fet, jo crec que hi ha glosa de tot. I una cosa te vull dir, i una cosa te vull dir, i amb una cançó ho faré, pot ser que me'n sortiré, d'un tronfos que són així, t'ho diré en mallorquí, que si com me va més bé, però creu-me que no es va de fer, fer gloses és de matí. Gloses em puc fer amb el canà, gloses em puc fer amb el canà, i glosar fins l'infinit, i tocar-les en so dit, malgrat no tinguin empena. I quan també em ve de bena, bé me ve i s'acudit, tant les puc fer en la nit, millor en la panxa plena. Jo crec que és millor glosar en companyia. Tot sol s'assemblaria una masturbació. I ha de fer l'amor, glosar de fer l'amor. I d'alguna manera necessites un qualcú, conèixer gent. Vosaltres recordeu que durant tot el franquisme els glosadors eren fins i tot vigilats. Anaven a escoltar el combat de glosadors i per això havien de cercar maneres de dir, però no dir. Havien de xerrar entre línies, no? Perquè també els glosadors ningú el podia capturar. Dic, un glosador quan fa una glosa, ningú et pot dir, tu atura't. El que puc fer jo és contestar-te amb una altra glosa, a un combat. Ningú mai s'ha atrevit a aturar un combat. Avui en dia, actualment, la glosa té aquesta capacitat de transformar aquesta llibertat en què gaudim a fer una recreació del llenguatge i de ser realitat. Això és una meravella, perquè aquesta recreació sempre és crítica. Quantes coses m'imagino, quantes coses i de coses que quan es mot tu composes, creu-me que jo ja ho he fet i t'has deixat ara en ses bloses esmentar bòtil de gina. Es bòtil i et gines gran. I clar que et gin també m'agrada. En sa bonica estatonada dins els versos de sa sang. Però no m'agrada sa pomada, m'agrada gina llimonada, sa
ets molt fins. Troc que fas bloses modestes i amb aquesta manifestes que penses també reclins. Enrere fas amb els camins. Tal volta sa gent molestes que no saps que aquestes festes no volem els mallorquins. Ai, és que bé l'endevinàs. I guaites en sacudit dins. Gran glosador i versos fins i sa glosa no enverines i no volem els mallorquins, però sí ses mallorquines. Leo Manso no és exactament glosador, però sí que les seves composicions tenen alguna cosa de la música tradicional menorquina que treu banya aquí i allà. A més, en les seves cançons juga amb les paraules, improvisant amb un toc surrealista. Hey! A vegades conto històries, coses meues, però només una digna d'escoltar. S'ajuda un tronc quan ses aigües creixen i el que sentiràs és part d'un glob passat. Era ben sabut, l'amor sacral li deien, passejant perduts per entre els carrerons. Ell acostuma a dur les sabates desfeta, desfeta, com d'un pet a un dit, pot ser falti algun tros. Ei, tranquil. Llure, Menorca sempre ha tingut una manera molt especial de fer les coses. Com descriuries que està el panorama de Sevilla? La veritat és que el panorama... Sí, podríem dir que és menorquí en el sentit de que és molt variat. Jo em sembla que en si hi ha molts estils diferents, no? Hi ha gent que, vull dir, tenim gent que està molt ficada en el jazz, per exemple, i que li està anant molt bé de manera nacional i internacional. I em sembla que el que passa a Menorca és que l'hivern és molt llarg i molta gent se'n fica, saps, dins la seva habitació i se deixen dur per les seves coses i surten coses que podrien sortir a qualsevol part del món, però que quan surten a Menorca, saps, agafen un, no sé, agafen un color especial. La teva música, sobretot podríem dir que té una influència del folk, però també del pop anglosaxó. Mm. Diries que també té caràcter menorquí? Sí, jo penso que el fet de que sigui menorquí fa que no pugui, d'alguna manera, no puguis escapar, no? Quan fas coses en sa música, no? Vull dir, clar, la teva part menorquina i el meu cas ciutadellan que surt. I els meus estils venen molt del que passava a ca meua quan era petit, no? Perquè el meu germà gran escoltava molt en Bob Dylan, mon pare escoltava vinils de Zarzuela, saps? La meva mama, música popular menorquina, la meva germana, en Michael Jackson, New Kids on the Block, jo vaig començar amb Vanilla Ice, vull dir que vaig començar molt malament, i clar, després, a poc, Tom Waits, Neil Young i tot mesclat és un pal que conforma la música que faig, no? Ara que m'aixerres d'això de les lletres, per què és que tenen aquest caràcter com a surrealista o de joc de paraules? Diuen molt d'això. És que jo som un poc així, som una persona bastant,
es podia dir friki, no? I a vegades me sorprèn no de dir, hòstia, Llorec, què estàs fent? Però és que me surt així. És un poc com interpret moltes coses. Me passa el mateix si faig un dibuix o si tinc una conversa, realment, sempre s'anava... Tot acaba... Tot se'n va cap a una banda surrealista, no? Me passa així, no puc fer res. Medicació, és igual, però... entre ses mans, mans i feble com per dalt, ara dret, ara estirat, marejat de no volar. Quina mica he anat a fer, i graus més que fes carrer, però no em puc queixar, sempre hi és quan ho he comprat. I ho tenc clar, sols confusió, una mescla d'il·lusions, on ses portes són caixons per guardar algunes cançons i cantar notes d'alcohol i borratxes, melodies, partitures per fer foc. I si arribi un altre dia, demà no haurà passat res i em veuré bocat a boca, et sols una puta hermosa, sempre et trobes si et vol veure. Vaig mesclant amb un poc d'aigua, s'esperança és meu paraigua. De moment vaig rindo rango, com es gran Joan Fandango. Jo sé molt d'aquest senyor, ell va fer de jo un borratxo. I el dia que es va morir, van ser meus els seus mostatxos. I cantant notes d'alcohol, i borratxes, poesies, partitures per fer foc. I si arribi un altre dia, demà no haurà passat res. I en Joan ja em prevenia, et sols una puta hermosa, seduint grans melodies. I cantant notes d'alcohol i borratxes, poesies, partitures per fer foc. I si arribi un altre dia, demà no haurà passat res i em veuré bocat de veure. Et sols una puta hermosa, sempre trobes si et vol veure. Vaig mesclant amb un pot d'aigua, l'esperança és meu paraigua. De moment vaig riure rango, com el gran Joan Fandango. Jo sé molt de conselló, ell va fer de jo un borratxo i es dia que es va morir i van ser meus els seus mostatxos. I cantant notes d'alcohol i borratxes, poesies, partitures per fer foc. I si arribi un altre dia, demà no haurà passat res. I en Joan ja em prevenia, et sos una puta hermosa, seduint grans melodies. Seduint grans melodies. Seduint grans melodies. En la societat balear del segle XIX, la figura del glosador arribà a ser prou famosa, viatjant de poble en poble, posant a prova les seves capacitats en els anomenats combats de gloses. El context a través del qual havien crescut i après els glosadors avui ja ha desaparegut, però hi ha gloses que han esdevingut tradicionals. La figura del glosador actual segueix aquestes línies, però amb un gran component lúdic i una gran diferència del mètode en què l'aprenen. Actualment, les diferents associacions de glosadors de Mallorca i de Menorca han fet renéixer l'art de la glosa improvisada quan semblava que ja estava condemnada a la seva extinció, mantenint viva una de les expressions populars més autèntiques de la nostra cultura.